Inici, per tant, senyor conseller, quan vostè vulgui. Molt bé. Doncs molt bé, molt bona tarda a tots i a totes. Gràcies, president, membres de la mesa, diputats i diputades, lletrat, personal del Parlament, representants sindicals que esteu aquí a la sala, representants també de l'Associació de Professionals TIC de Catalunya. Comparec avui a la Comissió de Polítiques Digitals i Administració Pública per explicar allò que tenim previst de fer des del Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública en la present legislatura. M'acompanyen els responsables de les diferents àrees del Departament. Al meu costat tinc el secretari general, el senyor Xavier Gatius, i a la sala hi ha el secretari de Telecomunicacions, Ciberseguretat i Societat Digital, el senyor David Ferrer, i també la secretària d'Administració i Funció Pública, la senyora Anabel Marcos. M'acompanyen també a la sala la majoria de directors i directores generals del departament, així com el personal del meu gabinet. A tots ells els vull agrair la seva col·laboració i la seva presència avui aquí. Avui fa justament 2 mesos que aquest Parlament vivia el primer discurs d'investidura del president Torra, després que l'estat espanyol va impedir la investidura del president Puigdemont de totes les maneres possibles. Vàrem haver d'esperar encara fins al 2 de juny per poder investir els consellers i aixecar la llosa del 155. L'aplicació de l'article 155 ha suposat 7 mesos de grisó, d'inactivitat, d'aturada de projectes que eren cabdals pel nostre país. El 155 ha estat la vergonya de la democràcia espanyola i la seva aplicació hauria de fer posar vermells els que el van promoure, que han deixat palesa la seva poca preocupació pels ciutadans d'aquest país. Vull començar, per tant, la meva intervenció agraint la tasca dels treballadors públics de la Generalitat que, malgrat el 155, han mantingut la dignitat de la institució durant aquest període fosc. Tot i haver aixecat el 155, vull recordar que vivim una situació de normalitat democràtica. Avui tenim els presos polítics més a prop, físicament, però no els tenim a casa. Per tant, des del govern no descansarem fins que aquests presos i exiliats polítics puguin tornar a casa, però a casa seva. Per il·lustrar aquesta situació de normalitat, què millor que la situació que he viscut aquest matí, quan he pogut fer finalment el traspàs de cartera amb el conseller Turull un mes més tard del que em tocava i a la presó. Per cert, avui hem sabut també que la justícia alemanya, que no és de qualsevol país, ha rebutjat els delictes o el delicte de rebel·lió per al president Puigdemont. Em pregunto, doncs, què carai fan encara a la presó els consellers del govern legítim. Això, en definitiva, demostra que l'estat espanyol dista molt de ser un model de democràcia occidental quan té gent a la presó per les seves idees. L'1 d'octubre, els catalans vàrem sortir al carrer amb la ferma voluntat de votar i no ens van aturar ni la pluja, ni les porres, ni els ciberatacs. L'1 d'octubre, la ciutadania del nostre país es va sentir apoderada, també des del punt de vista digital. En definitiva, el referèndum d'autodeterminació de l'1 d'octubre de 2017 i la posterior declaració política d'independència votada al Parlament de Catalunya el dia 27 d'aquell mateix mes van culminar una primera fase de l'anomenat procés català. Catalunya va declarar la seva voluntat d'esdevenir un estat, però va constatar que la força i la violència física i judicial exercida per l'estat espanyol li va impedir executar aquella declaració democràtica. Ha quedat palès, per tant, que amb les regles del món físic, Catalunya ha pogut declarar una voluntat política, però no ha pogut desplegar aquesta voluntat per manca de cultura democràtica de l'estat espanyol. Mentre altres democràcies europees han sabut canalitzar aquests anhels de llibertat, l'estat espanyol ha aplicat la violència i la persecució policial i judicial,
la presó i la suspensió dels drets polítics. Passada aquesta pantalla de l'1 d'octubre, la nova etapa que ara encetem es desenvoluparà plenament en un segle que serà, al meu entendre, digital i ciutadà. I aquest fet ens dona noves oportunitats. De fet, aquell referèndum es va poder celebrar en gran part gràcies a tot un conjunt d'accions coordinades i governades de forma distribuïda, gràcies a les tecnologies digitals i amb la participació de tot tipus d'actors i voluntaris, de totes les edats, classes socials i territoris. Va ser un veritable esforç de quàdruple hèlix, el que avui es teoritza i es proposa de com haurien de ser els sistemes d'innovació del segle XXI. Els sistemes d'innovació estan canviant radicalment durant els últims anys, amb l'arribada d'internet. Aquesta infraestructura digital oberta, l'invent més transcendent d'aquest segle, està permetent l'obertura dels sistemes d'innovació. El que està passant, en paraules del professor de l'MIT, Von Hippel, o d'Artur Serra, director adjunt d'IDOSCAT, se'n diu democratització de la innovació. La quàdruple hèlix és l'expressió d'aquest canvi. Cada vegada més sentirem a parlar de la innovació impulsada pel ciutadà, la cocreació, el crowdsourcing, la innovació orientada a l'usuari, entre altres. En definitiva, el procés cap a l'1 d'octubre va ser una acció política de milions de persones que va passar per sobre de l'oposició policial i judicial de tot un estat i que serà estudiada en el futur com el primer gran experiment d'innovació social digital al món. Els que creiem legítimament que Catalunya mereix poder decidir democràtica i pacíficament el seu futur, hem demostrat que som capaços d'aplicar aquest tipus d'innovació social digital en el que seria un esdeveniment d'un dia. Però seríem capaços de fer-ho de forma permanent per assolir aquest legítim objectiu en una era digital i ciutadana? Estic convençut que sí. Aquest convenciment, aquesta idea de les noves formes de governança propiciades per les tecnologies digitals, també és compartida avui per molts pensadors i intel·lectuals mundials, com molt bé s'expressa en el següent vídeo de 2 minuts d'un dels grans centres de recerca i innovació a internet del nostre país. I si em permeteu, passaríem un petit vídeo. Catalunya és un país de xarxes, un país de connexió, de comunicació, entre entorns geogràfics diferents, entre pobles i, sobretot, entre persones. Un país on la suma de molts petits i grans esforços sempre ens ha fet renéixer, aixecar el cap i enlairar-nos ben amunt. Catalunya és també un país d'innovadors, de persones que han sabut trencar els esquemes establerts, avançar-se al seu temps. Internet, com Catalunya, també és un món de xarxes global que ens connecta al món. Però alhora, és una xarxa descentralitzada que permet a les persones crear i innovar de forma col·laborativa. Fa 10 anys, IDOSCAT va apostar per fer recerca i innovar a internet col·laborant amb altres institucions, empreses, centres de recerca i usuaris de Catalunya i també de la resta del món, amb l'objectiu que internet arribés a tothom. Ara, s'obre una nova etapa que ens planteja un nou repte, que la recerca i la innovació a internet ens ajudin a transformar l'economia i la societat per aconseguir un país nou. Aquest vídeo que el trobareu al YouTube és un vídeo que ha fet aquest Centre de Recerca i Innovació a Internet i és per mi un exemple de que amb aquesta voluntat que heu pogut observar hem creat la nova Conselleria de Polítiques Digitals i Administració Pública.
Conselleria que, evidentment, tinc l'honor de poder dirigir, una conselleria, com ara explicaré, que impulsarà un pla de govern que beu de 3 documents principals i que estarà basat en 5 eixos de treball. Els documents en què es basa el pla de govern són, evidentment, en primer lloc, els programes electorals, perquè aquí ens hem presentat unes eleccions i, per tant, tenim un contracte amb la ciutadania. I si no féssim això estaríem traint l'esperit democràtic del que significa anar a unes eleccions, que per cert no vam convocar nosaltres, però que en tot cas ens hi vam presentar i hi ha una majoria parlamentària, en aquest cas formada per 2 grups polítics que han conformat el govern i, per tant, els programes electorals d'aquests 2 grups polítics, evidentment, són una de les bases de l'eix en el qual s'impulsarà aquesta conselleria. L'altre, important també, és el Pacte Nacional per la Societat Digital. Un pacte de país signat a finals de la passada legislatura entre el govern i les principals administracions de Catalunya. I quan dic les principals vull dir les 4 diputacions, l'ACM, la Federació Catalana de Municipis, l'OCalRec, el Consorci OC, per tant, tot l'ecosistema tecnològic o que té relació amb l'àmbit tecnològic al nostre país. D'altra banda, els 5 eixos sobre els quals pivotarà el pla de govern que presentem avui són: el primer eix, una ciutadania digital, apoderada, capacitada i protegida. Un territori cohesionat amb infraestructures digitals i ciutats intel·ligents. El tercer, un govern i una administració del segle XXI, oberta, digital i eficient. El quart, un país cibersegur, que protegeixi a la seva ciutadania, a les seves empreses i a les institucions. I, finalment, el cinquè, la innovació digital com a motor d'una nova economia. Aquest serà, com els he dit, un segle digital i ciutadà, en el qual tindrem noves finestres d'oportunitats per aconseguir l'objectiu que Catalunya esdevingui, al meu entendre, una nació en forma de república. El que podem anar fent ja des del nostre àmbit és que Catalunya, en primer lloc, esdevingui una nació digital. Aquesta nació digital se sustentarà en 3 peces bàsiques, o s'hauria de sustentar en 3 peces bàsiques, que és la base també del que avui entenem com a democràcia digital, com la democràcia en xarxa. Evidentment, ens cal tenir, en primer lloc, una identitat a la xarxa i, per tant, cal disposar d'una identitat digital a Catalunya. Ens cal també fomentar la participació i el voluntariat digital i, per tant, la cultura digital. I, en tercer lloc, també, evidentment, necessitem instruments, i un instrument perquè es pugui donar aquesta participació és impulsar amb més fermesa en l'àmbit de la participació el vot electrònic. És per això que el govern ens hem marcat aquests 3 primers grans eixos pel que fa al concepte del que ha de ser una democràcia del segle XXI, una democràcia digital. A continuació ja passaria a parlar dels 5 eixos que abans he esmentat. El primer, evidentment, el dediquem a les persones. Necessitem una ciutadania digital apoderada, formada, capacitada, amb inclusió en l'àmbit digital i també protegida en els seus drets i deures digitals i també amb la seva privacitat i el que representa avui en dia també la ciberseguretat. Per això i amb l'objectiu d'apoderar amb aquest objectiu, un dels objectius és aprovar una iniciativa legislativa catalana de drets i deures digitals. Elaborarem un estudi comparatiu sobre les iniciatives legislatives similars a d'altres països i analitzarem el marc competencial aplicable per tal de definir i desplegar un procés de cocreació per elaborar el marc legislatiu, la proposta legislativa, validar-la amb la participació dels agents implicats i aprovar la proposta definitiva. Seguint amb aquest objectiu, fomentarem la capacitació i la inclusió digital dels ciutadans, actualitzant i potenciant l'ACTIC, la prova d'acreditació de competències en tecnologies de la informació i la comunicació, mitjançant l'aprovació d'un nou decret. L'alineament amb el marc europeu de competències digitals, DICCOM, el desenvolupament d'un pla de formació i acreditació
de formadors i el desenvolupament d'accions de difusió i visualització de les TIC tant a nivell nacional com internacional. Desenvoluparem accions específiques de sensibilització i capacitació digital per col·lectius en risc d'exclusió i promourem el desenvolupament de solucions inclusives per a tots els col·lectius mitjançant la col·laboració entre entitats socials i el sector privat. La digitalització implica tenir eines perquè les persones dels territoris puguin garantir el seu futur. Per aconseguir la plena digitalització de la societat, emprendrem diferents accions per evitar les situacions de fractura digital, la desigual presència de dones en el sector TIC, en especial en llocs de direcció, i la manca d'infraestructures en alguns territoris. Conjuntament amb el Departament d'Ensenyament aprovarem i desplegarem el Pla STEMcat, d'impuls de les vocacions científiques, tecnològiques en enginyeria i matemàtiques, i posarem en marxa l'aliança STEMcat per coordinar l'acció de l'administració, les universitats i el món empresarial en l'impuls de les STEM, que, com tots sabeu, equival per ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques. Impulsarem una xarxa de mentors que des del sector empresarial i de manera voluntària participin en els programes educatius del Pla STEMcat per tal de fomentar la implicació del sector professional de les TIC a l'escola. També treballarem en l'Observatori sobre les necessitats de perfils tecnològics i l'anàlisi de l'encaix entre l'oferta formativa i la demanda de professionals del sector empresarial. El sector TIC català ha assolit els 115.000 treballadors a finals del 2017, el que representa un 3,5% del total de la població ocupada, superant àmpliament en ocupació a sectors estratègics de Catalunya com el de l'automoció, que està al voltant dels 100.000 treballadors. Estem parlant d'un sector estratègic. La bona salut del sector TIC no només la podem mesurar pel seu nombre de treballadors, en constant creixement, sinó per les constants notícies d'empreses estrangeres que aposten per Catalunya com a lloc des d'on fer créixer els seus negocis digitals a nivell europeu i mundial. Perquè si veritablement existeix fuga d'empreses, no és una fuga d'empreses de Catalunya, sinó fuga d'empreses cap a Catalunya, almenys del nostre sector. Però no només volem seguir rebent inversions amb la intensitat que ho estem fent ara, on un de cada 4 inversions estrangeres a Catalunya durant el 2017 van ser TIC. I de les altres, moltes tenien la component digital com a factor diferencial. Volem accelerar aquest nivell, per això tenim el propòsit d'avaluar el desenvolupament d'un programa de residència digital per impulsar la creació i gestió d'empreses globals. Desenvoluparem prèviament un estudi per definir el model i analitzar-ne l'impacte. Podem afirmar, doncs, que el sector TIC creix a una velocitat de vertigen, creant al voltant de 120.000 llocs de treball a Europa a l'any, segons la Comissió Europea. Però, i malgrat el baix nivell d'atur en el sector, es calcula que per l'any 2020 faltaran més de 900.000 professionals qualificats en aquest sector. Però encara avui, només 2 de cada 10 persones que treballen al sector TIC són dones. I només 29 de cada 1.000 graduades han estudiat una carrera informàtica. Hem de fer accions de manera incansable per revertir aquesta situació. Seguirem impulsant la presència de dones que es dediquen a les TIC, en especial les que poden ocupar càrrecs en llocs de direcció a les empreses. Integrarem la perspectiva de gènere en les polítiques digitals com una de les tasques prioritàries com a govern. Per això caldrà crear sinergies amb empreses, institucions, associacions de dones i grups de recerca per enfortir les xarxes d'aquestes comunitats i potenciar les seves actuacions dins del marc del Pla Dona TIC, pla que lidera el Govern de la Generalitat i que contempla una especial col·laboració amb l'Institut Català de les Dones, així com també amb l'Observatori Dona Empresa, Economia i la Cambra de Comerç de Barcelona. Altres mesures que prendrem en aquest àmbit seran la promoció d'accions de sensibilització envers les dones i les TIC amb esdeveniments com el Girls in ICT Day o Women's Leader ICT. El desplegament d'iniciatives que promoguin les vocacions STEM en perspectiva de gènere, com el Technovation Challenge i Inspira STEM. També treballarem per la creació d'un grup de treball de transversalitat de gènere en l'àmbit TIC des de la Generalitat de Catalunya i l'impuls als Premis Dona TIC, que enguany celebren la seva 4ª edició i que va impulsar aquest conseller quan era secretari. Els Premis Dona TIC són uns guardons que tenen el doble objectiu de reconèixer el paper fonamental de les dones en el món professional, empresarial i acadèmic de les noves tecnologies i oferir referents a les nenes i adolescents que dubten si dedicar-se o no a les disciplines STEM en el futur.
perquè tenim com un dels nostres objectius aixecar el sostre de vida existent en el sector TIC pel que fa a la presència de dones. I és que el sector TIC és un sector d'oportunitats i aquest govern té clar que no pot aprofitar o no pot desenvolupar totes les oportunitats d'un sector de futur sense comptar amb el 50% del talent de la seva societat. Ja veiem, doncs, que la revolució digital està impactant en tots els àmbits de la nostra vida i com a tal ens obliga a tenir en compte també aquells efectes que provoca qualsevol revolució, l'impacte en la seva societat. En aquest àmbit, on creiem que és bàsic fomentar el debat ciutadà en la reflexió de l'impacte de la transformació digital en la societat amb la promoció de jornades i tallers de debat sobre l'impacte de la tecnologia en àmbits com el futur del treball, la innovació oberta, l'ètica i la privacitat, el model d'administració, etc. I potenciarem jornades ja existents com la jornada ETIC, la jornada Internet Social i la Catosfera. Un dels grans reptes que tenim per davant és ensenyar a innovar en un món digital. I per innovar hem de comptar amb una bona capacitació. Així doncs, serà aquesta capacitació la que farà de llavor del talent, generant noves capacitats i talents a casa nostra que acabaran despertant noves innovacions que han de transformar i millorar encara més les nostres vides. Per aconseguir l'impuls d'aquesta innovació necessària en el món digital, promourem un nou model d'innovació digital territorial, orientat a resoldre les necessitats dels ciutadans i ciutadanes utilitzant la innovació digital social i col·laborativa mitjançant l'articulació i dinamització de la xarxa d'agents d'innovació social digital a tot el territori, que es coneix com la xarxa CatLabs, i la connexió amb les xarxes internacionals. Crearem el perfil de dinamitzador d'innovació social digital, fixarem el seu currículum formatiu i impulsarem la formació d'agents d'innovació social digital. També promourem una convocatòria d'ajuts per promoure en el marc del programa CatLabs i impulsarem l'evolució i transformació de la xarxa de punts TIC de Catalunya en una xarxa de laboratoris d'innovació social digital de primer nivell, mitjançant l'actualització de maquinari, la capacitació de dinamitzadors, la projecció internacional i la potenciació dels agents territorials. També promourem les noves formes i organització del treball, aprofitant tot el potencial que ofereixen les TIC i potenciarem la xarxa d'espais de coworking en el territori, impulsant l'associació Covocat i el programa Covocat Rural. Més endavant m'hi referiré, però un dels àmbits on hem de promoure les noves formes d'organització del treball és el si de l'administració pública. A dia d'avui, per governar una organització, una empresa o una entitat, hi ha tres palanques importants. Els diners, el pressupost, les persones i la tecnologia. Tenim la sort, o tinc la sort, i el repte, en aquest sentit, que aquest departament aglutina dos d'aquestes tres palanques. La de la tecnologia i la de les persones. Per aconseguir tots aquests objectius, necessitem garantir l'equilibri i cohesió social i territorial, impulsant el desplegament d'infraestructures digitals d'alta capacitat per un desenvolupament equilibrat de les nostres ciutats, tot assegurant la igualtat d'oportunitats per a tots els ciutadans, empreses i entitats de tots els municipis de Catalunya. I ara ja arranco amb el segon eix. En aquest sentit, el nostre compromís és fer arribar la xarxa neutra de la Generalitat, el que es coneix com xarxa oberta, a totes les capitals de comarca l'any 2020. Ja n'arribem a moltes, de fet a la majoria, però ens en queden encara unes quantes. I per tant el propòsit d'aquest govern és acabar aquest desplegament. I amb el compromís i la implicació també de la resta d'administracions públiques i entitats signants del Pacte Nacional per la Societat Digital, volem assolir també els objectius marcats de fer arribar una xarxa de molt alta capacitat a tots els nuclis de més de 50 habitants de Catalunya l'any 2023. Hem d'enxarxar el país com a element de vertebració i equilibri territorial i factor determinant de competitivitat i desenvolupament econòmic dels nostres municipis. No es pot garantir un desenvolupament social i econòmic sense accés a uns serveis de telecomunicacions de qualitat
i en un entorn on el mercat no resol aquestes necessitats i, per tant, la intervenció de les administracions públiques és del tot justificada i emparada per la normativa comunitària europea. Pel nostre govern és primordial... Necessito aigua. Aquí? Molt bé. Pel nostre govern és primordial assolir els objectius de l'Agenda Digital 2020, marcats per la Unió Europea, garantir la implementació de les mesures acordades per tots els seus membres, orientades a que tots els ciutadans l'any 2025 tinguin la possibilitat de connectar-se a l'internet d'1 gigabit i garantir que puguin participar plenament en l'economia i la societat digitals. Per això, impulsarem en col·laboració amb la resta d'administracions públiques catalanes i els operadors de telefonia mòbil la millora de la cobertura 3G i 4G, prepararem el desplegament del 5G i establirem mecanismes dinàmics per mesurar la qualitat i el nivell de cobertura dels serveis de telefonia mòbil. En aquest sentit, dir-vos que actualment, amb l'actual desplegament que hem anat fent aquests darrers anys, pel que fa a la fibra òptica, no parlo de cobertura, ja cobrim en aquests moments el 75% de la població de Catalunya i la xarxa s'extén, hem extès xarxa en un nombre de gairebé 3.500 quilòmetres, amb unes inversions importants que hem anat fent els darrers anys. Per tant, amb aquest eix, refermem el nostre compromís que la connectivitat és una de les principals polítiques socials del segle XXI. Si em permeteu, i com a caràcter de broma, m'agradaria que passara a la segona. Suposo que coneixereu el senyor Abraham Maslow. Abraham Maslow és conegut per la seva famosa piràmide de les necessitats humanes i en la seva piràmide va definir quins eren els principals, el procés, diguéssim, d'evolucionar com a persona al llarg de la seva vida, que és el que primer necessita. En primer lloc, tenir menjar, beure, un lloc on dormir, després tenir un entorn segur, etc. Jo estic convençut que si Abraham Maslow avui estigués aquí o estigués visquent aquesta nova revolució digital, actualitzaria la seva piràmide i afegiria dos nivells, que serien aquests. Perquè és veritat que avui tenir connectivitat passa a ser un element fonamental per desenvolupar-nos en aquest segle XXI. Per tant, quan dic que la connectivitat és una política social, no ho dic de forma retòrica, sinó dic, diguéssim, com amb coneixement de causa, que això ens ajudarà a desenvolupar-nos en tots els sentits. Necessitem també un país amb ciutats que despleguin projectes, o municipis que despleguin projectes de ciutats intel·ligents, el que es coneix com Smart City, per avançar també en la cohesió territorial. Deixeu-me posar un exemple. Fins ara mesuràvem la distància a Catalunya entre les ciutats, o entre les ciutats del territori i Barcelona, que primer ho vam mesurar en quilòmetres i després en hores. Trigo tanta estona a anar a Barcelona, trigo ja tants quilòmetres. Doncs bé, jo penso que haurem d'introduir un nou indicador de mesura, que serà el dels megabits. Haurem de començar a mesurar la distància entre ciutats en megabits, també, perquè la capacitat que tinguin les ciutats de connectar-se a les xarxes demandables serà també determinant per la seva competitivitat i pel seu desenvolupament. I per això també és important impulsar projectes de ciutats intel·ligents. En aquest sentit, potenciarem l'estratègia, o continuarem potenciant l'estratègia Smart Catalonia, a nivell tant local com internacional, mitjançant la coordinació de totes les iniciatives Smart i posicionant Catalunya com una Smart Nation de referència internacional. Impulsant l'Observatori Smart Catalonia per identificar i comunicar les iniciatives Smart que s'estan duent a terme, alineant els programes de Smart Catalonia amb els objectius de desenvolupament sostenible de Nacions Unides i elaborant i desenvolupant un pla de posicionament de Smart Catalonia en organismes i esdeveniments internacionals. També desenvoluparem projectes de ciutats i territoris intel·ligents dins del marc de la xarxa Catalonia Smart Lab i desplegarem noves edicions del Smart Catalonia Challenge connectant el programa amb el Catalonia Smart Lab. Impulsarem la plataforma de Smart Nation que ens ha de permetre tenir una gestió agregada i coordinada a totes les administracions públiques implicades
d'uns dels reptes que sovint superen els límits de les nostres smart cities, com són la mobilitat, l'estacionament, la gestió de residus, la contaminació, etc. Aquesta plataforma ha de donar resposta a les necessitats tecnològiques de l'estratègia Smart Catalonia per facilitar la implementació de les solucions Smart i per proporcionar serveis TIC i aplicacions comunes a través dels ens supramunicipals i el conjunt del territori. Ara passaríem al tercer eix, que és un govern i administració del segle XXI, una administració oberta, digital i eficient. L'administració del segle XXI, com he dit al començament, serà digital o no serà. No hi ha cap altra alternativa. Seguir treballant en processos de paper ja no és una opció. No hi ha marxa enrere. L'eficiència i la seguretat que caracteritzen l'administració digital fan que pel nostre govern sigui una prioritat en aquesta legislatura, perquè és ja una realitat avui dia, però sobretot per convicció. I no es tracta de replicar en format digital l'administració del segle XIX o del segle XX. Del que es tracta és de transformar-la digitalment, que no és el mateix. En aquesta darrera dècada, les tecnologies digitals estan propiciant una transformació profunda i definitòria en pràcticament tots els àmbits de les societats, desenvolupades d'arreu. Una de les característiques d'aquesta transformació, a diferència d'altres precedents del segle passat, és la voluntat ferma i decidida de la pròpia ciutadania per liderar el canvi com a actor principal i apoderat d'aquesta sovint del que anomenem o volem anomenar la nació digital. Actualment, els hàbits quotidians i la forma amb la que la societat interactua i es relaciona amb tot allò que l'envolta és molt diferent a com es feia fa només 10 anys enrere i radicalment diferent de com es feia fa 20 anys. La manera de compartir, comunicar, treballar, aprendre, participar, viatjar, buscar feina, comprar, només per citar alguns dels infinitius de les persones és absolutament diferent de la relació a temps pretèrits i té com a característica el fet que l'individu és el centre de tot. I d'aquí és on neix el canvi de paradigma, d'on neix el canvi que volem aplicar a l'administració. Una administració amb una visió ciutadanocèntrica, més oberta, més transparent, més compromesa amb la rendició de comptes cap als ciutadans. Per assolir aquesta obertura, que ja es va iniciar la passada legislatura, desplegarem el model de governança ètica de l'Administració de la Generalitat de Catalunya, impulsarem i difondrem el Codi de Conducta dels alts càrrecs i personal directiu i farem el seguiment del seu compliment. Aquestes seran les nostres primeres actuacions en aquest àmbit. També elaborarem el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya i construirem i posarem en marxa la xarxa de comitès ètics de l'Administració de la Generalitat de Catalunya i de les entitats del seu sector públic. Finalment, en aquest sentit, també definirem i elaborarem el marc necessari per al disseny, publicació i avaluació de cartes de serveis als departaments i a les entitats del sector públic instrumental. En aquesta línia, una vegada s'ha definit el marc necessari per al disseny, publicació i avaluació de cartes de serveis, els departaments i les entitats del sector públic instrumental duran a terme la seva elaboració i publicació. Es tracta, doncs, de posar a disposició de la ciutadania les cartes de serveis on es detallen els serveis i els compromisos que adquireix l'administració de cara a la ciutadania. Per tant, no només suposa el compliment de l'obligació establerta a la Llei 19/2014 de 29 de desembre de transparència, accés a la informació i bon govern, sinó que anem més enllà. Ens permetrà contribuir a una millora continuada de qualitat i transparència en la prestació dels serveis públics bàsics de l'administració de la Generalitat. Atenint, doncs, el compromís amb la transparència i el bon govern, regularem els conflictes d'interès, modificarem la legislació d'incompatibilitats dels alts càrrecs i tramitarem el desenvolupament reglamentari que permeti la digitalització del procés i reguli els conflictes d'interès. Així mateix, emprendrem una tasca d'anàlisi per planificar, desenvolupar i avaluar les polítiques digitals i difondrem estudis sobre l'ocupació pública. L'objectiu d'aquest observatori és el de disposar d'informació normalitzada i transparent, per tal de poder dissenyar i avaluar les polítiques relacionades amb la transformació digital de l'administració. Es tracta, doncs, de tenir un instrument que ens permeti conèixer l'estat de situació de cada moment per actuar tant en el si de l'administració de la Generalitat com en el territori i dissenyar i avaluar les polítiques digitals quan sigui necessari. Optimitzar també l'organització en funcionament de l'administració de la Generalitat de Catalunya i el seu sector públic també serà un tema important per nosaltres. En aquest sentit,
Proposarem un nou model d'organització de l'administració de la Generalitat i del seu sector públic instrumental institucional per tal que sigui més eficaç, eficient i racional. Definirem i implementarem noves eines de governança en l'àmbit del sector públic, amb la finalitat de consolidar i enfortir el teixit a nivell d'eficàcia, eficiència i qualitat dels serveis i d'incrementar el sentit corporatiu. Des d'aquesta perspectiva es considera o considerem clau crear l'òrgan de gestió de serveis comuns del sector públic instrumental per impulsar estratègies que afavoreixin les economies d'escala, mancomunació de serveis i facilitar la informació per a l'anàlisi, disseny i implantació de polítiques públiques de sector que generin eficiències i permetin millorar la qualitat dels serveis, entre d'altres mesures. En aquesta nova governança que proposem, considerem que el ciutadà ha de ser situat al centre per oferir el veritable servei que s'espera de la nostra administració. I per assolir aquest veritable servei comptem amb un actiu molt preuat, el professional públic. Hem de realçar i posar en valor aquesta figura. El treballador públic, sovint estigmatitzada de forma desenfocada i errònia, creiem que el treballador públic és clau en aquest nou procés que endeguem i la seva projecció i professionalització, especialment en els àmbits de competències digitals, és cabdal. És per això que cal regular i desplegar les bases de la Direcció Pública Professional de la Generalitat de Catalunya i del seu sector públic. En aquest sentit, aprovarem, o la nostra intenció és aprovar, la Llei d'Ordenació del Sistema de Direcció Pública Professional de l'Administració de la Generalitat de Catalunya i del seu sector públic. Des del punt de vista estratègic, la professionalització de càrrecs directius de l'Administració de la Generalitat de Catalunya i del seu sector públic, introduint criteris d'idoneïtat i competència professional per al seu accés i avaluació de resultats és clau en qualsevol procés de transformació de l'administració. Un sistema de direcció pública professional no és només un motor de canvi i d'innovació organitzativa, sinó que, a més, garanteix enfront de la ciutadania el manteniment i millora dels seus serveis públics i la seva continuïtat més enllà del cicle polític electoral. A més, l'avaluació periòdica de la persona directiva pública professional suposa a la vegada l'avaluació del funcionament dels serveis sota la seva responsabilitat. Tot aquest treball no parteix de zero i n'és bona mostra el marc professional de la funció directiva impulsat des de l'Escola d'Administració Pública, un instrument que ha de facilitar el desplegament de la direcció pública professional. El nostre compromís, manifestat en els programes electorals i que volem desenvolupar i donar compliment des del principi de la legislatura, remarca la importància d'impulsar estratègies orientades cap a una administració innovadora i digital. La introducció de les noves tecnologies implica una nova manera de relació amb la ciutadania, empreses, persones i entitats, una nova forma de treballar dels treballadors públics fomentada en la simplificació dels processos administratius i amb les noves capacitats de tractament i anàlisi de les dades. Per tot això, cal que impulsem estratègies orientades cap a una administració innovadora i digital. Això, a grans trets, es tradueix en els següents objectius. Definir el model de transformació digital de l'administració de la Generalitat de Catalunya, que desenvolupa els canvis que s'han de produir en els àmbits de les persones, noves competències, canvi cultural, els processos, simplificació i orientació cap a l'oferiment dels serveis digitals, les dades, que s'ha de treure tot el seu potencial tant per millorar la qualitat dels serveis com per oferir serveis proactius i personalitzats, i la tecnologia, que s'han de relacionar de manera harmònica per adreçar-nos cap a una administració digital i innovadora que dona resposta a les demandes ciutadanes. També definir les noves competències professionals i les necessitats de formació dels treballadors respecte a les noves capacitats que seran necessàries per fer front a la transformació cap a l'administració digital. Establir també els criteris i la metodologia necessaris per a la millora de la prestació de serveis públics a través de la digitalització, personalitzar i fer fàcil l'accés a la ciutadania, així com simplificar i agilitzar els processos de treball. Tot aquest procés de millora implicarà l'adaptació normativa actual en el nou marc de transformació. Fomentar una nova forma de dissenyar els serveis públics de manera compartida amb la ciutadania, l'anomenada cocreació de serveis. També definir un model de govern i de gestió de la informació per a la millora de la capacitat d'obtenció, conservació i tractament, anàlisi i difusió de les dades amb l'objectiu de prestar serveis digitals proactius i personalitzats. I també definir un model de responsabilitat d'organització i presa de decisions vinculades amb l'administració digital com a conseqüència de la creació del nou Departament de Polítiques Digitals i Administració Pública.
Com a departament competent en matèria de funció pública, promourem també que els nostres serveis públics siguin digitals i innovadors. I per això facilitarem els mitjans que permetin el desplegament d'una administració sense papers, tant internament com amb la seva relació amb la ciutadania. Utilitzarem els programes de compra pública innovadora vinculats amb els projectes de transformació digital de la Generalitat de Catalunya. Desenvoluparem i desplegarem sistemes de gestió que facilitin la prestació de serveis digitals proactius i personalitzats. Impulsarem projectes pilot per al testeig i avaluació dins de l'administració pública de tecnologies com el blockchain, la intel·ligència artificial i d'altres. I en col·laboració amb l'Observatori Smart Catalonia identificarem les iniciatives més innovadores de govern digital a nivell mundial per facilitar la seva aplicació per part de les administracions catalanes. Per tal de tenir uns serveis públics de qualitat digitals i innovadors, cal instaurar a totes les administracions un model d'administració digital, millorant els serveis públics i la relació amb la ciutadania i potenciant les TIC. Les administracions públiques han de transformar-se per tal d'esdevenir una administració digital propera, transparent, segura, propera, confiable i pensada per la ciutadania, aprofitant l'oportunitat que les tecnologies digitals ofereixen i sense oblidar en cap moment el compromís de millora i simplificació dels serveis públics, també possible gràcies als nous paradigmes que possibilita una societat digital. Per a fer-ho, aquest govern té previst reformular i reforçar alguns àmbits de la visió i missió d'organismes com el Consorci de l'Administració Oberta de Catalunya o el mateix Centre de Telecomunicacions i Tecnologies de la Informació, el CETITI, ambdós amb un rol prevalent i fonamental en la construcció i desenvolupament d'aquesta administració digital, basada en un model comú, però des de perspectives distintes. La Generalitat de Catalunya, d'una banda, i les administracions locals, de l'altra, respectivament. També tenim com a objectius el foment de l'ús de les solucions comunes per aconseguir governs digitals àgils i col·laboratius, la promoció de sistemes de registre, identificació, autenticació, signatura electrònica, més usables, segurs i econòmics, que permetin facilitar i incrementar el seu ús i adaptació dels serveis públics digitals, perquè es puguin realitzar d'una forma fàcil i senzilla des de dispositius mòbils. Finalment, també tenim previst crear i gestionar un núvol privat per a les administracions públiques catalanes, impulsar l'avaluació de la maduresa digital de l'administració catalana, mesurant el nivell de digitalització, els beneficis i el grau de satisfacció dels usuaris i facilitar els nous models de treball basats en la col·laboració i l'impuls de la mobilitat. Aquesta digitalització de l'administració que hem iniciat ens ha generat nombrosos nous escenaris que hem d'aprofitar. Un d'aquests escenaris és la gran generació i acumulació de dades que com a govern i administració hem fet i farem. En 5 minuts, aproximadament, Amazon realitza 415.000 vendes a nivell online. Es publiquen 1.736.000 fotografies a Instagram o es descarreguen 240.000 apps o s'envien més d'1 bilió de correus electrònics. Això passa cada dia, a cada moment. I l'administració no pot estar al marge d'aquesta realitat. Per això cal desplegar un model de govern i gestió de dades a l'administració que permeti extreure el màxim valor de la informació i millorar la presa de decisions. Per aconseguir-ho, crearem una oficina per al govern de les dades a l'administració, amb una orientació cap a la personalització dels serveis públics. Incorporarem un perfil de treballador i treballador públic vinculat amb la gestió de dada en tot el seu cicle de vida i promourem un pla per a l'impuls de sistemes d'analítica avançada i predictiva amb l'ús de tècniques de Big Data i intel·ligència artificial per millorar la presa de decisions a l'administració. Totes aquestes noves tendències i disciplines ens obliguen a apostar indestriablement per la capacitació digital. Abans m'he referit a la capacitació digital de la ciutadania. Seguint el mateix raonament, és obvi que tots els qui presten un servei als ciutadans i al conjunt de la ciutat, els servidors públics, han de tenir una bona capacitació digital que faciliti conseqüentment la transformació digital de les administracions catalanes. Per això definirem i desplegarem un pla de capacitació digital dels treballadors i treballadores públics, crearem laboratoris d'aprenentatge i compartició i col·laboració amb una vocació molt pràctica i personalitzada i posarem en marxa una solució d'e-learning corporativa per facilitar el procés de capacitació. I no només treballarem per donar les eines i el coneixement necessari pels nostres professionals, sinó que també ho farem des del minut zero en les noves incorporacions amb un impuls d'una nova regulació dels criteris de selecció provisional dels llocs de treball del col·lectiu funcional d'administració i tècnic, incorporant les competències digitals.
En primer lloc, culminarem la negociació dels criteris transversals de la selecció de personal interí, introduint les competències digitals. N'aprovarem el corresponent decret i dissenyarem i implementarem un aplicatiu d'ús per tots els departaments. En aquest sentit, els puc avançar que tot just ahir el grup de treball que hi havia creat a l'efecte, ahir o fa pocs dies, va arribar ja a un acord que s'elevarà el proper dilluns a la Mesa Sectorial d'Administració i Tècnic per a la seva ratificació. Amb la voluntat de professionalitzar l'administració pública, incorporarem l'acreditació del coneixement de les tecnologies de la informació, ACTIC, com a requisit d'accés a l'ocupació pública i implementarem l'avaluació de l'acompliment dels empleats públics. No estem, doncs, en un escenari de petits retocs del que ha estat l'administració pública tradicional, sinó que estem en un nou paradigma que requereix d'una nova cultura que es sustenta en una manera de fer més innovadora, digital i que apodera la ciutadania. Crearem el Pla Administració Innovadora, Digital i Ciutadana, que es sustenta en 3 pilars: cocreació, digitalització i personalització en el marc del treball de l'administració. Comunicarem, formarem i acompanyarem els treballadors i treballadors públics en aquest nou model de treball i gestionarem metodologies i plataformes que fomentin la innovació a l'administració pública catalana. En el marc d'aquesta nova cultura, continuarem promovent la celebració del Congrés de Govern Digital per impulsar la compartició de bones pràctiques orientades cap a una administració digital i promourem una xarxa d'esdeveniments d'àmbit local que doni a conèixer la cultura de la transformació digital i l'intercanvi d'experiències. En aquest punt, cal posar en valor i de relleu el paper important que ha de tenir l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, com a institució de referència pel que fa a la innovació, la qualitat i l'excel·lència que ha de configurar la formació dels servidors públics i la recerca en gestió pública, elements imprescindibles en el procés de transformació de la nostra administració. I és que si volem que aquest procés de transformació de la nostra administració sigui veritable, gràcies a la digitalització, també hem de tenir en compte que hem d'impulsar una nova cultura en el marc de treball de l'administració que comporta indestriablement una nova manera de treballar. Farem front a la reordenació de la jornada i de l'espai de treball i ho farem amb iniciatives com, per exemple, l'establiment de serveis en règim de coworking per facilitar sinergies entre els empleats públics i la transmissió de coneixements o bé pel sistema de teletreball, els quals ens duran a la implementació de mesures de flexibilització de la jornada. Evidentment, aquesta és una tasca a desenvolupar de forma gradual, però que ens requereix començar-hi ja. Si apostem per la digitalització i apostem per la reforma horària, l'administració pública ha de ser-ne part principal en aquest canvi. El repte de la digitalització, doncs, queda palès que és important, però com anteriorment m'he referit, no assolirem una administració digital si no posem en valor la feina i la gestió del professional públic. I aquest fet és un aspecte que ens ocupa i ens preocupa. I per això cal que analitzem la situació en la que ens trobem, per millorar i preservar en el nostre compromís amb els col·lectius de professionals que fan funcionar i avançar la maquinària de l'administració. A data d'avui, la mitjana d'edat dels treballadors públics de la Generalitat és de 46 anys. Durant els propers 10 anys es jubilarà gairebé un 30% de la plantilla actual. Tenim molts treballadors i treballadores majors de 55 anys. Per tant, també cal estabilitzar les plantilles, ja que tenim un percentatge de treballadors i treballadores interins i laborals temporals que cal estabilitzar. Per això, des d'aquesta conselleria, promourem els processos de consolidació i estabilització de plantilles per reduir la temporalitat. Aquesta tardor tenim previst d'aprovar per acord de govern l'oferta d'ocupació pública. Aprovarem una oferta d'ocupació pública de gairebé 30.000 places. 4.323 funcionaris d'administració i tècnics, 685 laborals, 15.000 o gairebé 16.000 docents i més de 9.000 estatutaris de l'ICS. Gestionarem les convocatòries de concursos de trasllat de personal funcionari que estimem en uns 20 concursos en els propers 4 anys. Impulsarem les convocatòries departamentals de provisió de llocs de treball singulars i de comandament per tal de corregir el biaix temporal d'aquestes convocatòries. La digitalització també ha d'impregnar els processos d'elecció dels òrgans de representació del personal funcionari. Per això promourem, molt important, el vot electrònic com a eina d'elecció en aquests processos. Cal superar el sistema de vot tradicional per papereta a l'administració de la Generalitat
no només perquè així ho permet l'article 44 de l'Estatut Bàsic de l'Empleat Públic, sinó perquè el sistema tradicional mostra un seguit d'ineficiències que volem corregir. Així mateix, també actualitzarem i modernitzarem l'administració de la Generalitat de Catalunya en la regulació d'aquest fet. L'administració no disposa de normativa electoral pròpia reguladora dels processos electorals del personal funcionari en l'elecció de les juntes de personal. Cal aprovar un decret que el reguli, adaptant aquests tant a la realitat dels nostres temps com a la pròpia administració de la Generalitat de Catalunya. Una normativa estatal que ve de l'any 1987 i 1994. Així doncs, afirmem per tot el reguitzell d'iniciatives que han pogut anar escoltant que la gestió pública ha de fer front a nous escenaris i el rol de l'Escola de l'Administració Pública de Catalunya és clau per a construir l'administració del segle XXI. Més eficient, més capacitada, més transparent, més professional i més íntegra. Per tal que la formació dels empleats i directius públics contribueixi al seu desenvolupament competencial, personal i professional, l'Escola promou la formació per competències, la formació a mida i els equips de treball multidisciplinaris i proporciona eines per a l'aprenentatge continu, la innovació i la creativitat, els lideratges col·laboratius i el canvi de paradigma de l'aprenentatge. Per donar suport a l'actualització del personal directiu i electe local, l'Escola d'Administració Pública desplega tota una línia de formació individual i grupal i comparteix coneixement a través del seu blog i del seu web l'espai del directiu públic. Per part de la recerca, clau per al desenvolupament i la innovació dels serveis públics, l'Escola dona suport als treballs de recerca, a l'organització de seminaris o activitats de reflexió i debat sobre les polítiques públiques, la gestió, l'administració pública o a les universitats i convoca els Premis Enric Prat de la Riba a la millor tesi doctoral sobre administració pública i els Premis Alfons Ortuño, que reconeixen honoríficament les actuacions d'innovació i bones pràctiques en matèria de gestió pública de les administracions públiques catalanes. En definitiva, una aposta clara per el que he dit abans. No volem replicar en format digital l'administració del segle passat, sinó el que volem és realment transformar l'administració perquè sigui una administració del segle XXI. El quart eix és el que fa referència al que volem que sigui el nostre país un país cibersegur, que protegeixi la ciutadania, les empreses i les institucions. En els darrers anys, la ciberseguretat ha vist incrementada de manera molt significativa el seu grau de rellevància en les societats desenvolupades, situant-se com una matèria d'interès recurrent per a empreses, ciutadans, governs, administracions públiques i mitjans de comunicació. En bona mesura, aquest fet s'explica per l'ús intensiu de les tecnologies digitals i les comunicacions electròniques en el dia a dia, de pràcticament tot allò que ens envolta i alhora per una activitat cada cop més organitzada i professionalitzada a la xarxa amb l'objectiu de perjudicar individus, empreses, governs i organismes públics. Alhora, el nivell de sensibilització i conscienciació de la ciutadania, organismes públics i privats i governs en relació amb la ciberseguretat és cada cop major. Situacions com ara el ciberatac de l'any 2017 amb el virus informàtic WannaCry, amb una afectació massiva a nivell internacional a empreses, hospitals, administracions, així com la preocupació creixent per a la seguretat de les dades personals, sovint malmesa per les constants fuites causades per ciberatacs, ha situat, segons el darrer informe del World Economic Forum del 2018, els ciberatacs com a tercer risc més probable de patir i el sisè risc en termes de major impacte al qual es veuen exposats ciutadans, empreses, governs i administracions públiques. Per donar algunes dades, l'any 2017 la Generalitat va rebre més de 270 milions d'atacs informàtics. Repeteixo, més de 270 milions d'atacs informàtics. Un 10% més que el 2016 i un 25% més respecte al 2015. L'any 2017 es van registrar prop de 5.500 incidents de ciberseguretat, afectant llocs de treball i sistemes d'informació, si bé sense impacte al seu funcionament normal ni a les seves dades. És en aquest context on el govern considera urgent posar en marxa l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya, transformant l'estructura jurídica i així poder executar el traspàs d'actius personals, materials i tècnics, així com l'experiència adquirida de la Fundació CSICAT al nou organisme competent amb la voluntat de desplegar un servei públic de ciberseguretat. El 12 de juliol de 2017, fa avui justament un any, justament en aquesta hora,
el ple del Parlament, potser alguns de vostès hi eren presents, aprovava la llei de l'Agència de Ciberseguretat de Catalunya. Es donava així compliment al mandat del Parlament rebut a la moció 75-10 de 13 de febrer de 2014 i a la resolució 535-10 de 19 de febrer de 2014, per tal d'ajustar la forma jurídica de l'organisme encarregat de la ciberseguretat a Catalunya a les funcions que aquest ha de desenvolupar. Es va aprovar amb 88 vots a favor, els de Junts per Sí, el que avui és Junts per Catalunya i Esquerra Republicana, amb els vots del Partit Socialista de Catalunya i amb els vots de Catalunya Sí que es pot, avui els comuns. 24 en contra de Ciutadans i 19 abstencions, Partit Popular i CUP. Doncs 25, disculpi. Com poden veure, un ampli consens, una llei aprovada amb un ampli consens i pactada amb molts dels grups polítics presents en aquesta cambra. Doncs bé, el 12 de desembre de 2017, el Tribunal Constitucional va admetre a tràmit el recurs d'inconstitucionalitat presentat contra la llei pel govern espanyol amb la justificació que no es produeixi un conflicte d'interessos entre l'Estat i la comunitat autònoma. La setmana passada, aquest Parlament instava el govern a fer efectiu el contingut dels articles suspesos pel Tribunal Constitucional de la llei de l'Agència de Ciberseguretat. Bé, aquesta llei està suspesa en el seu conjunt i, de fet, no tenim aquí un problema d'efectivitat del contingut de la llei, sinó de forma jurídica, ja que el CSICAT, com a fundació del sector públic que és, i precisament per la seva forma jurídica de fundació, no pot exercir les funcions ni prestar el servei públic de ciberseguretat que ara resulta necessari per afrontar els reptes presents i futurs. Necessitem, doncs, disposar d'un servei públic de ciberseguretat que permeti garantir la protecció en línia dels ciutadans, empreses i administracions catalanes, tal com ja va ser expressat en el Pacte Nacional per la Societat Digital impulsat pel govern en la passada legislatura. En aquest sentit, en primer lloc, definirem el servei públic de ciberseguretat, dotant de capacitats i competències a l'agència i als actors rellevants que haguem identificat. En segon lloc, definirem les terceres parts amb qui s'ha de coordinar l'agència i establirem els mecanismes de col·laboració necessaris. En tercer lloc, governarem la ciberseguretat dels serveis públics digitals de la Generalitat, tot desplegant estructures, processos i procediments necessaris per a complir amb la normativa vigent i protegir la informació i els actius tecnològics d'acord amb el model de gestió de riscos. També aprovarem, o volem aprovar en aquesta legislatura, el Pla Nacional de Ciberseguretat de Catalunya i desenvoluparem una estratègia i una política de ciberseguretat per a la Generalitat de Catalunya. Finalment, impulsarem el programa d'Internet Segura com a programa de sensibilització i conscienciació del govern per tal de contribuir a desenvolupar una cultura de ciberseguretat per mitjà de plans de formació i conscienciació per capacitar els diferents actors. Implementarem un pla de difusió per assolir la màxima capil·laritat i impacte dels plans de formació i conscienciació i establirem models de relació amb les entitats rellevants per a l'impuls i difusió de plans de formació i conscienciació per als diferents perfils de col·lectius identificats. Perquè la sensibilització i capacitació digital del conjunt de la ciutadania és la millor política de ciberseguretat que es pot establir en un país. Els ciutadans i les empreses han de conèixer com gestionar de forma segura els seus usos, les seves dades i les seves comunicacions, mitjançant estratègies diverses. Invertir en seguretat és invertir en confiança. Finalment, i darrer eix, els voldria parlar, abans d'acabar la meva intervenció, de la importància de la innovació digital com a motor d'una nova economia. Ho he deixat per al final, però no pas perquè sigui un tema menor. Les tecnologies digitals intel·ligents estan esdevenint el motor de canvi de la nova revolució tecnològica dirigida a la digitalització de la indústria i la generació d'una nova economia. Disposar d'un excel·lent coneixement de base i la capacitat de desenvolupament tecnològic en aquest camp és absolutament clau per esdevenir un país que disposi de les seves capacitats i aptituds per ser competitiu en el terreny econòmic. Catalunya s'ha convertit en un dels principals hubs digitals d'Europa i la política de generació i atracció d'esdeveniments tecnològics de referència internacional ha estat clau per posicionar Barcelona com a referent tecnològic a nivell mundial. Avui n'hem tingut notícia del darrer. Hem de continuar potenciant, doncs, els esdeveniments existents que ja tenim
com és el Mobile World Congress, l'Smart City Expo, l'IoT Solutions World Congress, el Blockchain Solutions World Congress, l'In 3D Industry, el Barcelona Games World, el Game Lab, però també en volem impulsar nous. Volem impulsar un congrés, un esdeveniment sobre intel·ligència artificial. Ens sembla un tema molt rellevant en aquests moments. I també un altre sobre ciberseguretat. I finalment també un sobre el fenomen dels e-sports. Volem potenciar la capitalitat mundial del mòbil impulsant nous programes d'innovació, talent, transformació digital i coneixement dins del marc de la Fundació Mobile World Capital. En aquest camp durem a terme iniciatives molt importants. Desplegarem la iniciativa 5G per transformar l'àrea metropolitana i després Catalunya en un laboratori obert de 5G. Posarem en marxa el programa Digital Talent per promoure la generació de perfils professionals adaptats a les necessitats dels sectors empresarials. Desplegarem programes per transformar digitalment els sectors del turisme i la indústria. Impulsarem el Digital Future Society, un nou programa de reflexió i disseminació que pretén generar un nou pacte social sobre la transformació digital i l'impuls d'una nova economia. Finalment, esperem recollir el fruit d'aquesta capitalitat del mòbil i poder promoure l'aplicació pràctica de les iniciatives innovadores de la Mobile World Capital a les administracions catalanes. En el camp de la recerca i la innovació digital, Catalunya disposa actualment d'una xarxa de centres de recerca i desenvolupament tecnològic que són punters a escala europea. Tot i així, és necessari l'impuls d'un programa específic de recerca i innovació digital que generi sinergies i col·laboracions per potenciar la seva activitat i establir una visió conjunta de país en el desenvolupament de les tecnologies digitals avançades. En aquest sentit, impulsarem un model de governança específic per a una millor coordinació dels centres de recerca i tecnologies de l'àmbit de les tecnologies digitals i desplegarem el programa de recerca i innovació en tecnologies digitals avançades basat en un model mission-driven orientat als objectius estratègics del govern i dual use. Els resultats de la recerca són utilitzats pel sector públic i transferits al sector privat per a la generació de creixement econòmic, creació de llocs de treball i assoliment del lideratge global. L'administració pública no només ha de consumir la tecnologia que ja existeix, sinó que ha de fomentar la creació i la innovació en tecnologies digitals avançades. Per fer-ho, hem identificat uns àmbits estratègics a l'administració pública com són agricultura, territori, medi ambient, seguretat, telecomunicacions, salut, serveis socials, educació i cultura. Vull destacar 3 iniciatives orientades al desenvolupament de l'ecosistema tecnològic català que impulsarem seguint el model de la quàdruple hèlix que involucra l'administració, l'empresa, la universitat i el ciutadà. Potenciarem el clúster català Smart Drones, impulsant un centre de proves de serveis smart amb tecnologia drone al servei de l'administració i del sector. Un clúster que ha crescut un 45% el darrer any i que ja és líder a nivell mundial. Segons la consultora internacional americana Droney, a Catalunya tenim la 4ª millor empresa de drons del món, EMAP, i 5 drons fabricats a Catalunya per Cat-UAV estan entre els millors drons del món de la categoria de diferents categories, tots ells, evidentment, en l'àmbit dels drons civils. Potenciarem tecnologies disruptives com el blockchain, impulsant la seva implementació a l'administració i promovent una nova indústria que té el potencial per modificar a nivell global la forma en què els serveis digitals tradicionals es proveeixen als sectors públics, a les indústries i a la ciutadania. Posarem en marxa el Catalonia Digital Innovation Hub, un programa que desplegarà els ecosistemes digitals d'actors molt diversos amb l'objectiu d'impulsar el desenvolupament de tecnologies digitals emergents. En un primer moment, prioritzarem en aquest hub tecnologies com el Big Data, però també l'IoT, el 5G, la impressió 3D, intel·ligència artificial, etc. Per últim, tenim la ferma intenció d'impulsar un pla de foment del sector TIC. El sector TIC, amb més de 15.000 empreses i 115.000 treballadors, és un dels més dinàmics de l'economia catalana, essent motor per al creixement econòmic i la generació d'ocupació. Un sector que hem de reforçar i per fer-ho utilitzarem el nou model de compra pública de serveis TIC de la Generalitat de Catalunya per a maximitzar l'impacte de la compra pública en el teixit empresarial TIC català. També desplegarem un pla de formació i qualificació professional de persones en actiu o a l'atur, dissenyant conjuntament amb les empreses del sector i impulsarem la internacionalització del sector TIC mitjançant missions empresarials i la participació en esdeveniments tecnològics. Amb l'horitzó que els deia al principi d'aconseguir que Catalunya esdevingui una nació digital
del segle XXI. Amb aquest objectiu, desplegarem el Pacte per la Societat Digital, un veritable pacte de país que requereix de la suma de tots els agents polítics i socials. Atenent el compromís d'aquest Parlament amb la societat digital, els convido també a formar-ne part i a sumar-se a aquest pacte. Fins aquí la meva intervenció del que volem fer com a departament, però voldria acabar amb un petit vídeo de 2 minutets, si m'ho permet el president, que penso que expressa molt bé el moment que vivim i en la revolució digital que estem enmesa i, per tant, la importància de la creació d'aquesta conselleria. Primera etapa d'Internet ha produït una superabundància d'informació i comunicació. Ara entrem en una Internet del coneixement. Si fins ara s'han integrat l'ordinador i la xarxa, el repte ara és integrar Internet amb la intel·ligència artificial en sistemes experts que aprenguin i que ajudin a desplegar els coneixements i les facultats creatives dels humans. Aquesta Internet del coneixement requereix una nova recerca bàsica de noves arquitectures i serveis que interconnectin massivament persones, objectes i la natura. IDOSCAT ha iniciat aquesta recerca fonamental i la vol aplicar a la transformació de les ciutats i el territori, de la indústria, de la salut i de la cultura. Els primers que s'han connectat massivament a Internet han estat els ciutadans. Entre tots, generem una ingent quantitat de dades sobre el que passa a la ciutat, però aquesta informació no està oberta ni és accessible. Per això, si volem ciutats obertes, caldrà un sistema d'informació obert, de xarxes densament interconnectades en què el ciutadà transformi el seu rol passiu en un rol actiu i innovador. Estem passant d'intercanviar dades i processar informació a generar coneixement i intel·ligència col·lectiva. La recerca i la innovació en l'hibridatge de la intel·ligència artificial i Internet poden aportar un nou model de ciutat i d'interconnexió de xarxes urbanes en territoris definits per software, reconfigurables, fets a mida, que basats en la intel·ligència col·lectiva i en la correlació d'informació cobreixin instantàniament les necessitats individuals o col·lectives dels ciutadans. També en l'àmbit de la salut, els pacients estem passant a tenir un paper actiu i central en els sistemes de salut i benestar. Es disposarà de programes de salut personalitzats que integraran tot l'historial del pacient al llarg de la vida, amb nous sistemes modulars, oberts i interactius, interfícies amigables, transparents i segures. La recerca crearà xarxes de sensors i actuadors, interfícies, sistemes multimodals que, combinats amb els sistemes intel·ligents, construiran sistemes de prevenció, diagnòstic, tractament i curació que respondran a les condicions de l'individu i de l'entorn en actualització instantània. El ciutadà passarà a tenir responsabilitat en la cura i gestió de la seva salut i benestar. Fins ara, Internet ha entrat a l'empresa per l'oficina sense aportar tot el seu potencial a la producció. Projectes com l'anella industrial han demostrat que empreses diferents poden treballar de forma col·laborativa. Ara es pot anar més enllà i convertir les fàbriques en sistemes intel·ligents que redueixin les activitats repetitives. On els treballadors augmentin la seva productivitat i millorin la seva preparació mitjançant eines interactives i els sistemes de realitat augmentada combinin instantàniament el món real amb el món virtual. I en l'àmbit ciutadà, els processos de disseny i fabricació estan esdevenint personalitzables i distribuïts, i cadascú podrà fer-se productes a mida de les seves necessitats. Anem vers un món de creativitat distribuïda, obert a tothom, on cada ciutadà podrà desplegar el seu potencial fent servir les xarxes peer-to-peer per democratitzar la creació entre individus i cultures diferents. Internet està canviant també l'experiència dels usuaris davant del patrimoni cultural, oferint-los participar en jocs de simulació i realitat augmentada on podran reviure esdeveniments històrics. La recerca en la integració d'Internet amb els nous sistemes de generació, procés, transmissió i representació de la informació audiovisual i sensorial farà possible la creació d'una xarxa de múltiples escenaris locals i globals on es compartiran esdeveniments interactius produïts en temps real adaptats a les necessitats dels usuaris. Ha arribat l'hora de transformar la xarxa en un col·laboratori, un entorn obert a la creació per compartir coneixement entre nosaltres, els humans,
les nostres màquines i el conjunt del nostre ecosistema. Fundació I2CAT. Fostering your innovation. Potenciant la teva innovació. La primera etapa d'internet ha produït una super... Bé, doncs, moltes gràcies, honorable senyor Jordi Puigneró, conseller de Polítiques Digitals i Administració Pública. Després de l'explicació del senyor conseller,